Hola, soc Miquel Manero, m'encarregue de l'àrea de salut comunitària i en el centre porte grups d'exercici terapèutic i també atenc a pacients amb problemes musculoesquelètics. Estic ací per a ajudar-vos quan faci falta i benvinguts al centre. Amparo, conta'mos un poquet per què entres al programa de salut comunitària. Pues perquè me feien molt mal els genolls i vaig anar al metge de capçalera, li vaig explicar el que jo me notava, me va fer unes radiografies i després me va comentar lo de la fisioteràpia de la trobada, que anara, i ells ja me valorarien, i me valoraren i així estic. Ja estàs, tirant-li ahir dilluns i dimecres. Vale. Sí. Me pots contar un poquet com se plantegen les sessions en els grups? Com ho veus tu? Sí, és personalitzat, cada un fem uns exercicis diferents o pareguts, però cada un va al seu ritme. Sí. I després n'hi ha algun dia que fem conjunts. Vale. Fem tots com una roda, o sigui, anem tots fent el mateix, un darrere d'un altre, un circuit, i està molt bé també. Molt bé. I portes poquet de temps, però Sí. es pot contar un poquet com te trobes o quina és la teva experiència? La diferència és brutal. Jo trobo una diferència, jo no podia caminar, me tenia que agarrar de la taula quan me tenia que alçar dreta, ajudar-me hasta que ja al rater de caminar ja podia jo caminar millor, i ara no, ara jo noto molt de canvi, no m'agradaria deixar-me això. I a més d'exercici, també te'n recordes que, sobretot la primera i la segona sessió, parlant un poquet de lo que era el tema de l'artrosis, i el dolor podia anar... Això com has rebut tu aquesta informació? Molt bé, o sigui, perquè clar, n'hi ha dies que dius ai, que vestit, però Miquel m'ha dit que n'hi haurà dies que estaré potser un poc més dolenta. Però bé, sí, no, la milloria és molt gran. I n'hi ha dies que estic un poc més mal, doncs potser perquè camina més del degut, perquè Miquel ja me va dir que tenia, Miquel, que eres tu, un poc la càrrega. Un poc la càrrega, i llavors te poses i quan no te fa mal, ale, però no, n'hi ha que medir, com se digui, medir les forces, no? I anar a poc a poc. I anar a poc a poc. En progressió. Però jo és que estic molt contenta. Molt bé, m'alegra molt, Amparo. Sí. M'alegra molt. Jo també.